i d'aquí a una setmana conduir pels carrers de les àrees peatonals de Ribes i de la Roqueta sense l'autorització corresponent suposarà una sanció econòmica per als conductors. Seran les càmeres de control instal·lades fa un any les que determinaran qui s'ha de sancionar i qui no. Ja fa anys que aquestes àrees estan pacificades donant prioritat als vianants. Durant molt temps s'ha fet amb pilones automàtiques. El sistema s'ha canviat ara per aquestes càmeres que després d'un període de proves ja estan a punt per sancionar. Les càmeres de lectura de matrícula que estan instal·lades des de fa uns mesos en diferents àrees peatonals dels centres de Ribes i les Roquetes començaran a sancionar a partir del proper 1 de març. Multaran tots els vehicles que circulin sense autorització per carrers com el carrer Nou de Ribes. Les càmeres que llegeixen les matrícules dels vehicles que circulen per la zona es van instal·lar fa un any, obrint un període de proves que ha servit per organitzar el sistema i el llistat de vehicles que hi podran accedir i per habituar la resta de conductors a aquestes restriccions de trànsit. Un període de proves que acaba l'1 de març, dient que es començaran a aplicar sancions econòmiques que tindran un cost mínim de 100 euros. Per poder circular pels carrers d'aquestes àrees restringides, cal una autorització que s'ha d'haver demanat a l'Ajuntament, pensada per a veïns i per a casos justificats. Qui pot demanar aquesta autorització? Els veïns que tenen aparcaments en guals que puguin accedir a aquesta zona i altres persones, això també és important, que puguin justificar, sempre demanant-lo prèviament, que tenen d'accedir per fer una càrrega o descàrrega d'una persona amb mobilitat reduïda o una persona amb discapacitat. Això és important remarcar-lo, s'ha de sol·licitar i l'Ajuntament extendrà aquesta autorització. El carrer Nou de Ribes ja fa anys que es va pacificar, creant una àrea de vianants que es reforça ara amb les càmeres de control per restringir l'accés dels vehicles a les Roquetes. Aquesta àrea se situa al voltant del carrer Almogàvers. La mesura va en la línia del que marca el Pla de Mobilitat Urbana que Sant Pere de Ribes ha aprovat recentment. En el cas concret que ens ocupa ja era històricament, per tant fa molts anys que havien fet unes obres de pacificació, però al voltant del que són equipaments, escoles, etc., la intenció també és reduir tota la velocitat i doncs, tenir sistemes de control també d'aquesta velocitat, alhora que promovem també que aquesta mobilitat sigui molt més sostenible. Amb el nou sistema de lectura de matrícules s'acabaran de retirar les pilones encara existents. En paral·lel a l'inici de les sancions, s'ha dissenyat una campanya informativa per recordar als conductors per on hauran de circular i qui pot accedir a les àrees restringides. Els que hi accedeixin hauran de circular a una velocitat màxima de 10 km/h.